Ja ho heu vist, els trucs no són el nostre fort. Per això hem decidit que si hem de fer vi, val més que vinguem a la vinya i al celler. Avui farem el vi de Globs, un vi jove, fresc, fàcil de beure. I també un vi amb màgia, perquè un procés que dura setmanes, fins i tot mesos, el farem en menys de 25 minuts. Xuriguera, no ens encantem que el temps passa volant. Som-hi. Jo ja estic de verema. D'aquest raïm en sortirà el vi Globs. Convé tastar aquest raïm, sobretot per comprovar tres coses. Que la pell tingui una bona coloració, però també que no tingui mal gust, que no ens donin gustos astringents a la boca. La polpa, el color de la polpa, que sigui ben madura. I encara una altra cosa, aquest granet del raïm, que tingui un color ben marronós. Això ens voldrà dir que el raïm és òptim. Ja tinc tot el raïm collit i triat, perquè a la vinya he fet una selecció de la millor fruita i l'he posat a dins aquest dipòsit. I aquí és on comença la màgia del vi, o sigui, la fermentació. Passem de most a vi, de sucres del raïm a alcohol del vi. I com es produeix aquesta fermentació? Doncs perquè en el raïm també hi ha uns llevats autòctons que produeixen una fermentació espontània. Alguns enòlegs prefereixen utilitzar llevats industrials per afavorir una fermentació més ràpida i controlada. Però jo trio els autòctons perquè el vi Globs, encara que imperfecte, és un vi sincer i autèntic. Vinga. Vinga. Som-hi, Xuri. Som-hi. Us preguntareu què estic fent. Doncs estic trencant el barret. Quan es produeix la fermentació, es produeix també un gas carbònic que fa que tota la part sòlida del raïm, o sigui, la brisa, pugi cap amunt. I a sota ens queda el líquid. En aquests moments ens interessa barrejar la part líquida amb la part sòlida perquè en aquestes pells és on tenim el color i els aromes. I això volem que es barregi amb tot el líquid. Per això fem aquesta acció de trencar el barret, tornar a unir les dues parts, el sòlid amb el líquid, i és duríssim. Hem deixat en Xuriguera en un procés d'elaboració del vi negre que jo us ensenyaré en format miniatura. Mireu. Aquí tenim el barret, format per les pells i el raïm, i el most que està fermentant. Ara bé, i si volguéssim fer un vi blanc com aquest, com el blanc d'Horto? Joan, com hem de fer-ho, això? Molt fàcil, amb granatxa blanca. Raïm, granatxa blanca. Sí? El que faríem seria derrapar, separar els grans de les rapes, xafar els grans, sí? I ficar-los en una tina. I esperar 24 hores de maceració. Després, el que faríem seria treure el most. Perquè, Joan, tu això no ho premses? No, ho sangrem, que es diu. Va. És deixar per gravetat que marxi el mos obrint les aixetes. Aquí no tenim aixetes i el que fem sí. És trasbalsar, separant el mos. Això, en el format real gran, ho fas obrint una aixeta. Sí. I d'aquesta manera, per la mateixa pressió, per gravetat, va marxant tot el líquid i es queda a les pells. Aquí, en aquest cas, ho hem fet així i aquí tenim el que és... Tenim el mos. El mos. Amb 24 hores de maceració... I aquí començaria la fermentació. La transformació del sucre en alcohol és una fermentació espontània que és una mica més llarga, pot arribar a durar un mes i mig. Per què, Joan? Doncs perquè fermenta amb els llevats propis que hi ha a la pell del raïm. Tu no hi afegeixes llevats? No, no cal. No cal. És una fermentació més lenta, però sí. No hi ha problema. No. Després, passat aquest temps, deixaríem de contacte amb les mares durant uns 6-8 mesos més. Què són les mares, Joan? Les mares són els propis llevats que han fermentat, que s'estan morint, sí. I també són parts de proteïnes de la polpa del raïm, tanins, una mica de pols, això precipita a poc lentament al fons del dipòsit. Sí. I amb això, després, un cop ja ho traieu, i ho embotelleu, i tenim aquest blanc. Sí. I aquestes pells, què feu? Les llenceu? No. Si t'hi fixes, com que no hem premsat,
hi ha una part de mos que es queda juntament amb l'espell. Sí. Doncs deixem que comenci a fermentar i al cap de 3 dies premsem. Mm-hmm. I obtenim el blanc grisat, que, a diferència del blanc d'Horto, té més estructura, perquè el mos absorbeix de les pells substàncies que donen cos i estructura al vi. I a nivell de sabors i dolors? El blanc d'Horto és més floral i el blanc grisat se queda la part més estructural de la varietat, que són els cítrics. Quan considerem que ja no ens cal tenir més el líquid en contacte amb les pells, el que fem és, amb una bomba, treure tot el líquid de dintre aquest dipòsit i portar-lo a un altre dipòsit. El que ens queda aquí és la part sòlida, la brisa. Recordeu aquell barret que teníem a dalt de tot que abans l'hem trencat? Doncs és això que ens queda. I això ara ho hem de treure cap a fora. D'això se'n diu descobar. Aquesta és la brisa que estem traient. Què en fem d'això? La llancem? No! Encara la podem aprofitar. La portem a premsar. La brisa que hem tret del dipòsit l'hem portat a la premsa. En els vins de qualitat, aquesta premsada sempre serà molt suau, perquè no volem aportar mal gustos en el vi. Aquests mal gustos o gustos herbàcies vindrien d'una premsada massa forta de les pells. Per tant, és molt important que, mentre premsem, anem tastant el vi que ens surt. En el moment que notem que aquest vi ja li ha arribat aquest mal gust o aquest gust més herbaci, més dur, doncs parem, aquest vi el tornem en el dipòsit i el que queda en aquesta premsa ja ho desestimem. Sabem fer vi blanc, sabem fer vi negre, però sabem fer vi rosat? No us passeu de llestos com en Feixedes. Bueno, fer un vi rosat suposo que és molt senzill. Agafem el negre, agafem el blanc i es barreja i tenim el rosat. Això seria segurament la solució més fàcil, però no va ben bé així. No va així. No va ben bé així. Com es fa un vi rosat? Aquí tenim ara mateix tres copes amb tres vins, sí? Que els tres estan fets amb garnatxa negra. Llavors, el que passa és que en funció del temps de contacte que tenim el most amb la pell, sí? Obtenim el gradient de color. Si quan arriba el raïm el premsem directament, el most que surt, totalment blanc. Si el tenim entre un parell, 4 hores, en contacte amb la pell, obtenim el color rosat. I si el deixem uns quants dies en maceració amb la pell per extreure tot el que ens porta, tenim vi negre. És determinar en quin moment vols treure les pells per obtenir cada gradient de color. Què és això? Bueno, això és el nostre Pla dels Àngels, que és el nostre vi rosat fet amb garnatxa. Ens han dit que està considerat els 10 millors del món. Sí, sí. Què hi fas aquí perquè estigui considerat els 10 millors del món? És un vi que ve d'una sola vinya i aquesta vinya la treballem de diferent manera que si el que volguéssim fos aconseguir un raïm per fer vi negre. Aquí busquem raïm amb més acidesa i un pèl, diria, amb menys sucres. Val. Per tal de tenir aquest punt de frescor que necessitem per fer el rosat. La garnatxa negra podríem dir que és una de les varietats més viatgeres, ja que la trobem escampada per tot el món amb més de 200.000 hectàrees plantades. Al Mediterrani, sobretot a casa nostra, és on tenim les millors garnatxes. Sabeu que hi ha diferents tipus de garnatxes. Tenim la peluda, la tinturera, la roja, la blanca, que és l'autèntica reina de la Terra Alta, i la garnatxa negra, que sobretot la trobem al Montsant, al Priorat i a l'Empordà. La garnatxa negra fa un vi alcohòlic, amb aromes d'anisos estrellats, gerds, taronja, prunes seques, una autèntica delícia. A diferència d'en Xuriguera, el vi amb el temps millora. Però on l'hem de guardar perquè envelleixi bé? El tradicional és fer-ho amb fusta. Passa que depèn del vi que tens, hi ha diferents mides. Per exemple, aquí al Priorat, una garnatxa que ens ve de Llicorella, que és un vi dens concentrat, on necessitarem una mida de gota més petita per tal d'arrodonir-ho, que, per exemple, una garnatxa que ens ve de dalt al Montsant, on anem a buscar una mida de bota més gran, perquè és un vi més fresc, més elegant, més fi, i el que no volem és amagar el vi darrere la fusta. Llavors, per això treballem en diferents mides. I també, segons quins vins, ens en podem anar a la ceràmica. I per què això?
Bueno, la ceràmica, en certa manera, no t'aporta tots aquests gustos de torradet, fumadet, que et pot aportar una bota degut a que per donar-li forma l'han de posar al foc. Yeah. I això torra la bota de dins i t'aporta certs components aromàtics. La ceràmica és un material que en teoria no és tan invasiu com la fusta, és molt més porós i fa que el vi estigui llest molt més ràpidament. Val. Perquè l'oxigen entra molt més de pressa cap dins el vi. D'acord. I l'inoxidable? Un dipòsit inoxidable, una tina inoxidable, no deixa que l'oxigen entri dins. Per tant, en certa manera, el vi no avança tan ràpid cap a estar més rodó que no pas dins la fusta. Però precisament el que volem quan estem fent un vi de criança és que les molècules del vi s'entrellacin i facin un vi més estable perquè després ens pugui durar més temps més a l'ampolla. Aquest com l'has envellit tu? Això és el Prior. És un vi que està fet amb garnatxa carinyena i un plet de cabernet i una mica de sirà. I és un vi que, depèn de l'anyada, està entre 12 i 14 mesos de criança amb aquests diferents tamanys. Aquí tenim els globs. Ara mateix és un vi novell, que és el vi que obtenim just acabada la fermentació. Té un punt de carbònic, o sigui, manté la bombolleta de la fermentació. És un vi lleuger, fresc, aromàtic, molt afruitat, divertit. A casa nostra, tradicionalment, es fan celebracions de l'arribada del nou vi i es fa justament amb vi novell pel voltant de Sant Martí. Joan, gairebé totes les etiquetes veiem conté sulfits. Què vol dir això? Què són els sulfits? Els sulfits és el sulfurós que els enòlegs o els elaboradors de vi fiquen al vi. Els elaboradors de vi se'n van donar compte ja fa centenars d'anys que el vi és una substància relativament fràgil que a la llarga s'altera. I es van donar compte que cremant sofre, aquest vi es mantenia viu més temps. I a partir de llavors s'ha anat ficant sulfurós sempre al vi. La manera fiscal era abans cremant metxa, això seria la metxa moderna, o en forma d'una sal. Hi ha pastilles efervescents, o, si no, tenim el metabisulfit potàsic, que és molt habitual, que això és una sal que perfectament es dilueix amb el vi o amb el most, fa l'aportació de sulfurós, que farà que es conservi millor el vi. I si ens passem amb la quantitat de sulfurós, què ens passarà? Malament. Una dosi alta és tòxica. De fet, jo sóc al·lèrgic al sulfurós. Ah, sí? I vins amb molta quantitat o amb dosis elevades, a mi em fan agafar asma. Ostres! I, per tant, és dolent que n'hi hagi molt. I al contrari? Si és que no n'hi ha, què pot passar? Que el vi serà més delicat, més fràgil i morirà abans. I en la qualitat del vi, el fet d'afegir-hi aquest sulfurós, com l'afecta? L'afecta d'alguna manera? L'afecta que el conserva viu més temps. El vi viu et transmet vida a tu i quan te'l veus estàs bevent vida. Per tant, el vi, com més viu sigui i més fresc, millor. Res no és important i tot ho és molt. Fer vi és fàcil. Fer un bon vi és més difícil. I fer un bon vi i que te'l comprin, això ja és gairebé un miracle. Hem quedat amb l'ideòleg de Detària, un celler que exporta el 80% de la seva producció en mercats com Suïssa, el Japó, Suècia o els Estats Units. Miracle! No, suor! Molta gent me diu, escoltem, vosaltres teniu vocació exportadora, però jo crec que la gran majoria dels petits cellers tenim un problema i és que vivim en un país que no consumeix els seus vins. Som un país estrany. Només un terç dels vins catalans se consumeixen a Catalunya. Això és un cas únic. Per tant, vam decidir sortir per obligació, per tirar el negoci endavant. Tot i que aquesta tendència va canviant. Absolutament canviant. Des dels darrers 2-3 anys, Catalunya està remuntant molt el consum de vins catalans, és cert. On exportes exactament? Busquem realment el client que valori els nostres vins, no? Europa està sent un mercat importantíssim, de fet és un mercat local per nosaltres, i llavors molt Amèrica Nord, i també fem els nostres pinets per les Àsies. Com es ven la Terra Alta? Com l'expliques? Bueno, jo recordo una aventura, per exemple, un dia trucant, fent prospecció, que és el primer que fas, truques per telèfon, mirant webs, veus qui té una gamma, qui vol un vi com el teu i tal,
i truco a un senyor de Singapur, no? I el senyor, per treure-se'm de sobre, em diu, mira, escolti, diu, ningú coneix la Terra Alta a Singapur. I jo li vaig contestar, és que ningú la coneix a Barcelona. I es va petar de riure. I a partir d'aquí ja va començar el discurs de dir, escolti, mediterranitat, garnatge, sols, autenticitat, aquí està el punt. El paradigma de fer un gran vi i que te'l venen a comprar a casa és mort. Hi ha molta competència arreu del món, i el que s'ha de fer és sortir, viatjar i... Però perquè això com ho fas? Agafes tu una maleta i te'n vas a veure els clients o has aconseguit tenir una xarxa? La nostra estratègia és molt important, se'n diu mochilero. Hem d'agafar la motxilla, botelles a dintre i a fer quilòmetres, i a caminar. I agafar un taxi per Manhattan i anar amb el venedor del distribuïdor. Primer has de convèncer un distribuïdor, un partner per un país, i segon has de convèncer els seus venedors i anar a veure les botigues especialitzades, els restaurants, arreu del món. De vaixells estavellats, benestam assabentats. Ja tenim el vi fet, embotellat i etiquetat. Per nosaltres és boníssim. Però què en pensaria una experta? Hem quedat amb la Sílvia perquè ens expliqui com valoren un vi a la Guia de Vins de Catalunya. Jo sé què és, però també me'n poso, val? Vinga, va. Primer l'olorem. Olorem. A mi jo aquí notaria moltíssima pera. Un vi que ha fet algun treball amb les mares, probablement. Perdona, Sílvia, treballa amb les mares, no és amb les mares del productor, eh? No. No és... Bueno, a vegades venen, eh? Ho dic per la gent, que és la mare del vi? Bueno, total, aquella maceració que es fa amb les pells per treure tots els aromes que les pells mateixes porten. A qui li han fet? Jo crec que sí, crec que sí. Mira, sobretot es tracta de valorar el vi per ell mateix i ell solet. No és un concurs. Consideres que tenim un bon vi aquí? No cal que li posis nota, eh? Per l'olor tenim un bon vi. Tenim un bon vi, eh? Sí. El color és perfecte, tampoc et sabria dir exactament, però no sembla un vi molt vell, no sembla un vi del 2013, i jo diria que per la percepció amb nas no és un vi amb fusta. Molt bé. No hi ha cap crema, vainilles, tots els aromes terciaris que ens aporta un altre element que fiquem per envellir el vi. Us l'ensenyo, eh? Va. Molt bé. Mira. Un Montsant, blanc d'Horto Brisat, molt bé. Blanc d'Horto Brisat. Bé, però aquí no m'ha acabat el tas, eh, a la guia? No és un tas només organolèptic, és un tas per consumidor. El consumidor va a una botiga de vins i es troba tot un munt de prestatgeries plenes de vi i no en sap. Bueno, pot saber que vol un vi blanc. Nosaltres valorem tot el que, ja no només el de dintre, sinó tot el que el productor a dintre de l'etiqueta i les contres d'etiquetes ens explica. Tot això també es valora. Sí, perquè tot i que... Però no totes són iguals. No, l'únic és necessàriament de ficar allò dels sulfits i tot l'altre, bueno, i la DO, si la té, el segell de DO, com aquest cas. Però tot l'altre és el que el productor vulgui. I nosaltres penalitzem la manca d'informació. Això està bé, perquè el consumidor tingui informació. De la mateixa manera que té informació sobre tots els altres productes que va comprar en un supermercat. Els altres productes gairebé és obligat. Exacte. Tu imagina que anem a un restaurant, no? I seiem, i et donen un menú que et diuen de primer verdura, de segon carn i de postre fruita. Però què? Si jo sé que soc una persona que m'agrada la garnatxa blanca, com és de cas, vull anar a buscar garnatxa blanca i que jo mateix tinc que ser capaç de distingir que és una garnatxa blanca, que pot haver estat passada per fusta o no. A veure, un gran vi no suspendrà per una que no tingui contra. Però sí que realment aquí, a la llista de dalt dels guanyadors, ja. Les centèsimes... Són les mil·lèsimes aquelles, eh? Aquestes són les que marquen la diferència. Seguim? Anem pel següent. Vinga, va. Vinga. A la Guia de Vins de Catalunya es tasten cada any uns 1.500 vins. Ep, però no se'ls veuen, ni els veuen. El tast és a cegues, que vol dir que ells no saben quin és el vi que tasten. El valoren i n'expliquen les característiques. Una feinada que requereix ordre, coneixement, disciplina i una bona escopidora. Priora Scala Dei, m'encanta. Del Ricard Rofes. Molt bé, de la zona del Priorat, un 2013. Per últim, et Mira, portem molt bé. Una cosa molt especial, Sílvia. No volem influenciar, eh? Què serà? Però aviam què et sembla això. Això llavors ho tastes i la puntues, aviam què. Però això està fent una miqueta de... com de bombolleda, eh? O no? Aviam què dius. Sílvia, doncs has tastat el vi del programa, el Globs. El vi del programa? Heu fet un vi? Sí. Heu après a fer vi fent aquest programa? Sí, senyora. Doncs ja ens podem donar per contents. Moltes felicitats. Salut. Salut. Avui hem fet el nostre vi.
fresc, lleuger i juganer. Un vi jove i que promet. Esperem que tant com promet la nostra convidada, una actriu i cantautora que apunta maneres. Ei, Paula. Ai, què tal? Hola. Què veus aquí? Un vi que fa el cosí de la meva mare, que el fan al Priorat. I, bueno, és un vi que per mi és una mica especial perquè és el que prenem en els sopars d'estiu, quan ens trobem tots. I em porta molts bons records amb la família. La Paula ens recomana un Priorat. Nosaltres us en diem tres més. Escanya Vella 2013, per als qui la tradició és innovació i sorpresa. Torroja 2014, per als que saben que el que és local és universal. Bellmunt 2013, un vi per dinar, sopar i esmorzar. Paula, a tu se't coneix com a actriu, sobretot. Sí. Però també cantes. Sí. Acabes de treure un disc. Sí, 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 he tret un disc que es diu Creatures, amb la discogràfica Loop Records. I la música sempre ha estat un hobby. Sempre he tocat, mon pare és músic. Jo vaig començar amb la guitarra quan tenia 13, 14 anys, i vaig començar a escriure cançons, també. Però era un secret meu, era el meu diari, no? En comptes d'escriure diari, escrivia cançons i no ho deia ningú. I de tant en tant anava penjant coses a internet, però amb pseudònims i molt així, molt amagat. I després un dia, doncs, vaig connectar la meva compte pública, diguem-ne, amb la privada. La compte d'actriu, diguéssim. Sí, la vaig publicar, o sigui, vaig connectar la d'actriu amb... Sí, amb el teu diari secret. També, sí, a veure què deia la gent. I Loop Records em va trobar i em va dir, vols venir a gravar un àlbum? I jo, sí, val, molt bé, sí, i aquí estem. Música, televisió i els escenaris. Els escenaris són el meu gran amor, diguem-ne, és per com va començar tot. Als 5 anys em van apuntar a uns tallers de teatre, a Sant Cugat, que és d'on soc, i allà va ser on vaig descobrir, diguem-ne, més que només volia estar allà tot el dia, a l'escenari del teatre, i ja fos cantant o actuant o el que sigui, no? This is my life, I'm happy and sad at the same time. It's 2 AM, outside my room, but here it feels like afternoon. God knows what the future holds, and the present doesn't look good anymore. Why not live in the past where good memories seem to last? How did we get to this? When we were young, we thought we had each other, making promises to break them when we needed to. Used to say fight for every loss, so show them what it's like to be at home. Yeah, everything was possible.